Els 10 candidats a les primàries d'Iniciativa per Catalunya Verds per a les municipals començaven el passat 26 de gener una ronda de trobades per donar-se a conèixer i per traslladar les seves propostes a la ciutadania. Aquesta setmana ha estat el torn de la Laura Gómez, afiliada a Iniciativa i treballadora com a pedagoga a l'equip d'atenció a la infància i adolescència en risc a l'Ajuntament de Sabadell. També ha estat el torn d'en José Ramiro González, immigrant d'origen equatorià a l'atur i llicenciat en dret. La Laura Gómez ha fet una intervenció a propòsit del Servei d'Atenció a les Persones de l'Ajuntament de Sabadell, apostant per revisar i profunditzar en el model d'intervenció social de la ciutat. Gómez considera que hi ha una manca de recursos, estrès dels professionals i falta de coordinació als serveis socials de Sabadell. Pel que fa referència als serveis socials, actualment es dona una manca important de coordinació per manca de temps, de divisió del treball, d'excés de càrrega, obligant els treballadors a no aprofundir en una veritable anàlisi de la intervenció i a una programació i planificació en coordinació amb els seus propis companys. Cal una política més honesta i amb valors. Necessitem apostar per fer de la política un instrument que utilitzen els veïns per gestionar el seu benestar i convivència en una ciutat que cal cuidar entre tots, que hem de respectar el seu medi ambient i entorn i que és el futur dels nostres fills. José Ramiro González ha centrat la seva intervenció en la situació dels immigrants a Sabadell i, per extensió, a la resta de l'Estat. González ha fet una crida a la mobilització del col·lectiu immigrant davant l'Estat, que, segons ell, els hi nega drets fonamentals com el dret a vot. González podria ser el primer regidor d'origen llatinoamericà a l'Ajuntament de Sabadell. Quiero expresarles que me presento para que la voz de los inmigrantes sea escuchada en el Pleno Municipal, para denunciar los atropellos a los derechos humanos que sufre nuestro colectivo. Me presento para denunciar la inhumana ley de extranjería, los ilegales centros de internamiento de extranjeros y también la subdelegación de gobierno de Barcelona, que es la que más permisos de residencia y trabajo y reagrupación familiar deniega de toda Espanya. La trobada ha comptat amb la presència d'altres candidats, militants i simpatitzants del partit, la majoria d'ells pertanyents al col·lectiu immigrant. Properament Iniciativa anunciarà els resultats, és a dir, es sabrà l'ordre de la candidatura de la formació encapçalada per Carme Garcia.